Coses que pugueu, arrimeu-vos a Pilar, que avui hi ha molta grua per davant. Ja va encaixant, poquet a poquet. Se aparten, van a canviar de posició. Com veieu, les cames se'n van cap al costat. Impressionant. Estan ficant espuma, això vol dir que just ara pegaran el col final i la ficaran cap a dins. Hòstia, hòstia, com ha passat de prop. Bueno, està clar que hi havia 1 metro de diferència, però des d'ací pareix que... Total, que era per pintar-lo? Per això l'ha pujat? Estan tombats. ¡Ya viene el sonte! Mira,